Doncs jo crec que Compromís per Vila-real pot dir que està satisfet una mica en la reunió que han tingut avui, perquè per la part nostra, les reivindicacions més fortes que hem portat, que ha sigut el tema del pas soterrani de l'estació de Vila-real, tant el director general s'ha mostrat que és una persona que s'implicarà de forma personal en aquest cas i que estan dispostos a barallar. I per l'altra part, el tema de la intermodal, també ens han dit que per la seva part no n'hi ha problema en sentar-nos tots en una mesa de negociació i de parlar si realment on té que anar aquesta estació, ja sense parlar si té que anar a Castelló o a Vila-real, i ell ens convida a convidar tant al Ministeri com a la Generalitat per defensar el nostre dret, que vaig a la nostra ciutat. Han defensat el tema dels problemes que tots els veïns i veïnes de la nostra ciutat estan tenint pel tema de les obres, en el problema d'arribar fins a València, en les rodalies. Ens han dit que tinguem una mica de paciència perquè és un tema que, clar, és una mica difícil de solventar, donant el mateix servei ferroviari, però que sí que existeixen altres alternatives que s'han ficat en marxa i que jo mateix he demanat que ens donen tota la informació necessària perquè tal volta no s'està fent arribar als nostres veïns i veïnes. Aleshores, des de l'Ajuntament treballarem per a donar difusió a tota aquesta informació. I també, conjuntament amb els altres companys, hem defensat aquesta connexió en les comarques del nord. Bé, nosaltres avui hem tingut una reunió amb el secretari general d'Infraestructures al Ministeri de Foment i un seguit de representants tant d'Adif com del Ministeri de Foment pròpiament, per a explicar-los totes les mancances en matèria d'infraestructures, i en especial ferroviaris a les comarques de Castelló. Aquesta petició se fa després d'haver sol·licitat al Senat la compareixença de la senyora ministra de Foment, la qual per la pròpia solució del Senat no s'ha pogut materialitzar. Aleshores, el que han fet és, tant jo com a senador com a un seguit de consellers dels nostres pobles, aportar-li un dossier en propostes concretes per a la millora de les nostres infraestructures. Aquesta petició se fa després de que el Partit Popular votara en contra de totes les esmenes que demanàvem inversions per a les comarques de Castelló, que recordem que són inversions que no són noves d'este any, sinó que són velles reivindicacions històriques que tenim en les nostres comarques i que any rere any no se materialitzen en cap tipus d'actuació concreta. Nosaltres vam demanar partides econòmiques per a poder fer-les realitat, el Partit Popular va tornar a votar en contra i avui les han tornat a demanar. L'actitud que ha tingut els representants del Ministeri ha sigut cordial, però també un poc de la sensació d'una presa de pèl com a que totes aquestes reivindicacions que estem dient s'estan complint o estan estudiant-les, i moltes d'aquestes són estudis que se venen repetint com a promeses any rere any. La sensació de la que moreixim és simplement això, són bones paraules de nou, però cap tipus de realitat. Hem recordat velles reivindicacions o vells informes que ells mateixa van fer públic en el seu temps, com si foren informes seriosos, i avui ens han reconegut que són informes seriosos, com els que s'han presentat pel ministre de Foment en ocasions, el ministre Blanco, la pròpia ministra Pastor, simplement eren PowerPoints o presentacions en un full. No hi havia darrere cap tipus d'estudi seriós. Per tant, el que tornem a dir, a veure si aquest tipus estem treballant, estem estudiant, són simplement fer PowerPoints o fer fulls escrits en promeses abstractes, això no es val. Nosaltres el que volem són inversions que hem repetit avui que no són econòmiques tampoc, perquè no estem demanant grans desembolsaments econòmics, no estem demanant un AVE fins a Vinaròs, simplement estem demanant que aquestes infraestructures que tenim, que són les vies, se puguin utilitzar. Si demanem més trens, simplement és ficar una màquina més circulant. Demanem més rodalies, demanem més regionals, no demanem noves vies. Demanem, òbviament, que se milloren les estacions, i demanem que tant la línia de Vinaròs fins a Castelló, incloent fins a Tortosa si farà falta, com la línia de Sagunt al Palància, tinguen una oferta que és la que la gent necessita per a les nostres comarques.